Bueno, dos membres d'aquí de Bombers del Graf van participar en una missió d'ajuda internacional amb una sol·licitud de Guatemala, que estava patint una situació greu de simultaneïtat d'incendis. No és habitual que tinguin incendis que cremin la selva, però és veritat que enguany tenen un període sec molt més extens de l'habitual. Generalment a finals d'abril ja comença a ploure, arriba l'estació de pluges, i enguany s'ha endarrerit més d'un mes i mig. Vendria a ser un escenari segurament de primera generació d'incendis, en el que és molt difícil el desplegament, són zones de molt difícil accés, amb una vasta extensió de continuïtat de combustible, i el desplegament de maniobres i tàctic és molt lent, té una logística associada molt complexa. Però fer els ajustos a nivell de maniobra dels equips que treballaven conjuntament, entre els que obrien la línia de defensa, el bulldozer que treballava al darrere, les vam explicar com incorporar foc tècnic per acabar de cremar tot fins a la línia de defensa, i en els pocs 3-4 dies que vam estar treballant vam veure que una cohesió de tots els equips feia millorar molt. En tot cas, el treball a la selva és complicat. Hem de pensar que a partir de les 11 del matí estàvem per sobre 40 graus, la finestra de treball era molt curta i havien de preveure molt, sobretot això, no perdre gent amb pujades de temperatura molt elevades.